Continuamos ya en la parte final de la mañana del Foro Dita. Por la tarde habrá muchas más cosas. Aprovecho para decirles que siguen inscribiéndose personas a este Foro Dita, ahí al otro lado de la pantalla, que los sentimos muy cercanos con sus inscripciones, con sus preguntas. Y vamos a cerrar este bloque de la mañana hablando de la edición en catalán. Permetin que em passi al català. Pueden seguir el audio en castellano seleccionando la opción de traducción que tienen en la parte superior derecha de sus pantallas. A vegades no som conscients de la riquesa idiomàtica que tenim i que és un valor meravellós. El català té un univers de parlants, òbviament, més petit que el castellà, però amb uns lectors molt lectors que conformen un mercat molt interessant, molt madur. I per parlar de com està aquest món del llibre en català, tenim aquí a la presidenta dels editors catalans, Montse Ayats. Montse, benvinguda. Bon dia. Ella és una filòloga, editora de l'editorial EUMO i incansable presidenta dels editors catalans agrupats a editors.cat. Poden enviar les seves preguntes a l'email del fòrum edita.preguntes@forumedita.com i, Montse Ayats, t'escoltem. Molt bé. Doncs bé, bon dia a tothom. Bé, primer de tot he de dir que sóc molt feliç de ser aquí. Vaig ser alumna de les primeres promocions del màster d'edició, això ja fa uns quants dies, i de ser aquí en representació dels companys editors en català, que és una satisfacció poder tenir oportunitats de parlar de la feina que fem. I la segona cosa que volia dir és que em sembla que, jo crec que ens ho hem de dir, que el més fàcil era dir no fem el fòrum i el farem l'any que ve. Doncs no, la gent que l'heu tirat endavant, heu decidit que això ho havíem de fer, repensant, molts més esforços, és a dir, més recursos per fer menys coses. Per tant, un agraïment sincer que ens hagueu donat l'oportunitat de dedicar aquest dia a parlar de la feina que més estimem, que és la de l'edició. A l'inici em sembla que hi havia unes 600 persones apuntades, no sé quantes som, ara suposo que està molt bé. Per tant, jo aprofitaré l'oportunitat d'aquest espai per donar-vos algunes xifres que està bé que compartim tots plegats en el context, és a dir, el català necessita encara, jo crec, explicar-se a partir de compartir aquest context comú. Per tant, si pengeu un moment dues diapositives que he preparat. Bé, aquí, res, només no patiu, no us faré una ponència de sociolingüística ni res de tot això. Es tracta de que pensem de quin públic potencial tenim, no? La llengua habitual, o sigui, els parlants que diuen que tenen la llengua habitual catalana, són aquests 4 milions i mig de persones. Alguns altres diuen que el parlen, i fins a 10 milions, quan es parla allò dient les possibilitats que tenim més optimistes, de 10 milions. Bé, aquesta és una xifra que hem de tenir present. Aquesta xifra, diguem, respon a aquest espai territorial, no? Els verds, no? Serien aquests espais: Catalunya, el País Valencià, la Franja, les Illes, l'Alguer. Per tant, diguem, això també és important que ho tinguem clar, perquè vol dir una fragmentació, vol dir unes fronteres en algun cas, no? Andorra, per exemple, i vol dir també un espai que no està articulat en el sentit d'un mercat, que després en parlarem un moment, no? Aquesta, doncs, és la realitat, i és evident, de sobres conegut per tots, no?, que en aquest espai, doncs, hi ha una altra llengua, el castellà, no?, amb qui compartim des del punt de vista industrial, recursos, etcètera, però és evident que en espais, en moments, competim, no? I, per tant, això que és, jo penso, una riquesa, una diversitat i una riquesa fonamental, doncs no es pot obviar que és una realitat. En altres països, en altres llengües, això no és així. Per tant, simplement aquesta és la realitat, i per tant em semblava que era important, doncs, que tinguéssim present aquestes dues qüestions.
De què estem parlant quan parlem del mercat català? Doncs bé, aquí teniu les xifres, no? És a dir, un mercat, jo parlo dels últims anys, no? Diguem, que hem arribat al 2008, com tot, doncs les coses potser va ser el moment àlgid, la crisi ens va fer baixar, però bé, jo penso que els últims anys doncs hem tingut un creixement sostingut, constant en el temps, que ens situa en aquesta xifra que teniu, no? D'un mercat de 237 milions d'euros i que està repartit tal com es veu per gèneres o per matèries. Per tant, estem parlant d'un mercat, d'un públic potencial, que és el que apuntàvem en aquella xifra primera, i d'una facturació, que és la que teniu en aquestes pantalles. No? Per tant, aquests són, per mi, els elements claus que hem de tenir presents quan parlem del català i per d'alguna manera entendre, no? Què es pot fer o què fem i com treballem en aquest sector. A mi em sembla que, com us deia, em sembla no, ho constaten les dades, l'informe de comerç anual que fem doncs, ens dona aquestes dades, el creixement de la nostra edició és el que us deia, sostingut, els últims anys anem creixent un 2%, amb un factor que jo crec que és molt important, que és la consolidació del que és la ficció, la literatura i la lectura per plaer. És a dir, a mi em sembla que quan algú acaba triant per plaer doncs, llegir en català, doncs és un lector diguem que té més futur que, perquè ens entenguem, en Miquel parlava del llibre de text. El llibre de text és un producte que decideix, és a dir, el tries, el fas a l'escola i per tant tots ens escolaritzem en aquest moment en català independentment de la llengua materna que tinguem i del que utilitzem habitualment, però no deixa de ser un llibre que no hi ha opció de triar-lo, no? Sinó que a l'escola avui aquí és en català, a part d'algunes matèries doncs, que es puguin fer en castellà. Per tant, em sembla que és important destacar aquest augment de la ficció, que és com la base, diguem, d'una lectura més activa i més volguda i més triada, i evidentment també important doncs, l'infantil i juvenil, que també ha tingut una tendència als creixements, és aquí on es consolida la base de lectors i per tant és molt important, és evident però que en aquest àmbit hi ha un debat, és a dir, en el moment que per l'escola decideix reutilitzar i socialitzar el llibre de text amb totes les conseqüències que això té, doncs evidentment primer comencem pel llibre de text però després arrosseguem el llibre infantil i juvenil i per tant jo crec que té aquest mercat moltes possibilitats de creixement i que això és molt positiu des del punt de vista de futur de l'edició i de la llengua. L'altra qüestió important és la diversitat de publicacions, de gèneres que que en els últims anys hem anat aconseguint, és a dir, hem aconseguit en algun moment doncs, hi havia gèneres que el català, el lector català no tenia la possibilitat, llegia en castellà sense problemes i per tant quan l'assaig històric doncs, no hi ha, o altres tipus d'assaig només teníem oferta en castellà, el lector d'aquí llegia en castellà i cap problema, no? A la mesura que el sector hem fet esforç que hi ha també més lectors disposats a llegir amb la nostra llengua, això es tradueix doncs, en més possibilitats de créixer en la nostra llengua. És evident que recollim també el fruit d'una formació en la nostra llengua, des dels 80 els nens, com us deia abans, i nenes a l'escola aprenen a llegir i a escriure en català i aquests nens, aquestes nenes, després han estudiat, s'han format i per tant són traductors, són autors, són creadors, són professionals que poden, per exemple, jo penso que des del punt de vista de la creativitat d'autors, doncs això es tradueix amb el que tenim en aquests moments, que és una bona oferta en la nostra llengua, tant d'original com de traduccions.
Per tant, a mi em sembla que des del punt de vista del català i de l'edició en català tenim un moment dolç des del punt de vista de poder anar mantenint aquest creixement sostingut, un creixement que jo sempre dic aquí a tot arreu que s'ha de basar, i em sembla que de la pandèmia potser és l'única, és una de les coses positives, s'ha de basar en més lectors, a incorporar més lectors. És a dir, no es tracta de que entre castellà i català, és evident que competim, això ja ho he dit, però el que no es tracta és que un pugi i l'altre baix, sinó que el que necessitem és un país més lectors, i és sobre això que jo crec que hem de treballar, no? I que em sembla que és el que hem anat fent des de l'Associació d'Editors. Per tant, això, moment dolç, i evidentment la pandèmia, i aquesta és llàstima perquè es veu, no es veu prou, ja he pensat que era massa petit, però bé, la pandèmia, què li ha passat al català? El que ha passat a tota l'edició, diguem, i especialment doncs en algunes àrees més que les altres. Però quin va ser el panorama? El març va caure un 50%, és a dir, clar, fins al 15 vam poder actuar amb una certa normalitat, i en el moment això s'atura, i evidentment març i abril són nefastos, com ho són pel castellà, com ho són per l'italià, com ho són per l'alemany, com ho són a tot el món i en altres sectors, no? Aquí podeu veure, encara que no vegueu les xifres, com això millora el juny i el juliol, i si ara féssim les mitjanes, abans han sortit xifres que comentaven del que havíem perdut, doncs el català s'assembla a aquell 18, aquell 20, aquell 12. En tot cas, les xifres que jo aporto són les de LibriRed, per tant són d'una colla de llibreries, aquestes mateixes llibreries són les mateixes de l'any passat, i per tant estem comparant, aquests percentatges són de la mateixa situació a l'any passat, per tant són comparables entre elles, el resultat final 20, 18 o 22, però en tot cas és evident que el que li ha passat al país o al món afecta doncs de la mateixa manera els editors, no? I en català. Per tant, què hem de fer a partir d'ara? Sabent que no hi ha solucions miraculoses, i el que hi ha és la nostra capacitat de treball del sector i de com. Bé, jo crec que subscrip tot el que han dit els meus predecessors i les propostes que han fet la Núria Cabotí en Bàdenas. Ells són també editors de català, per tant, ells han apuntat algunes mesures, jo també, algunes es repetiran, però per tant es tracta això, per exemple, el tema del fons, no? És a dir, no hem publicat novetats perquè no podíem o perquè ens s'aturava la màquina i hem descobert el fons, ara tenim un repte que és com mantenir aquesta activitat i com fer que els nostres fons editorials doncs es mantinguin i tinguin més oportunitats de les que tenim ara. Una altra qüestió important, a mi em sembla, és les noves formes de treballar. De vegades jo penso que som un sector una mica massa conservador, acostumat a fer les coses d'una manera. Ens costa pensar les oportunitats que ens ofereix el món digital. Ens centrem, el món digital l'hem vist sempre o moltes vegades com un enemic, com, és a dir, hi ha una part, no?, que és com fem rendible el mercat amb e-books, etc., però hi ha una altra que és com aquestes eines ens han facilitat la vida al final. És a dir, tu volies el gener o març, els editors que treballen a nivell mundial feien servir més eines d'aquestes de videoconferències, etc., però la majoria doncs, o era presencial o no sabíem treballar. Com ha dit la Núria, en 48 hores ens vam haver d'adaptar, ara tenim clar que això és una magnífica oportunitat que hem de saber aprofitar. Per tant, a mi em sembla que les noves formes de treballar les hem d'explorar i les hem de millorar i les hem d'utilitzar. Jo crec que un altre element important són les aliances, és a dir, les aliances per, d'alguna manera, és a dir, no ens enganyem, la situació és dura i per tant hem de veure quins efectes té això sobre
les nostres empreses. Les aliances vol dir grans grups com els que ja tenim, petits editors que s'associen, o models i experiències diverses que podem plantejar-nos. Jo treballo a Eumo Editorial i el que hem plantejat des de fa 4 anys és una aliança amb Cossetània i Angle i compartim els recursos d'administració, gestió de magatzem, etc. I la resta, cadascú doncs, actua i ara, per exemple, doncs, estem treballant aspectes de promoció, etc. Per tant, hem assajat una fórmula doncs, que a mi em sembla que també té possibilitat. El que necessitem és que aquest ecosistema editorial català, que és ric, divers, doncs, que es mantingui, i això es basa doncs, això, en aliances o en no aliances, però en tot cas la necessitat de mantenir això viu és molt important perquè és el que després, si hi ha una oferta, pot generar una demanda, això està claríssim. I per tant, jo crec que és important treballar en aquest aspecte. Una altra qüestió important, el paper fonamental de les llibreries de proximitat. Jo crec que per al català sempre ha estat fonamental. Per què? Doncs perquè diguem, les grans plataformes això, fan la seva feina, però el llibreter de proximitat, en el cas del català, sempre ha estat fonamental. Per tant, ara ho continuarà sent i, per tant, com que tots tenim clar que això és així, estic convençuda que treballarem doncs, per el que ja hem fet, que és treballar diguem, per aquest manteniment i per creixement de les llibreries de proximitat. Després hi ha tot l'element d'abordar qüestions col·lectives. És evident, som empreses que competim, però hi ha algunes qüestions que el fet de la crisi de la pandèmia ens ha portat, és a dir, jo crec que tenim bona relació editors, llibreters, distribuïdors, però mai com ara havíem tingut tanta oportunitat de parlar dels temes amb franquesa, amb discussions, és clar que sí, però d'això. I per tant, jo i vespre quan ensopàvem, no, dèiem, tot això ho hem de saber aprofitar per parlar d'aquelles coses que no funcionen, per exemple, l'eficiència del nostre sector, això em sembla que és una cosa que clama al cel que hem de pensar-hi, i veure quines qüestions, no? Abans sortir aquell mapa, doncs a veure que els llibres puguin arribar amb normalitat a tot aquest territori que no està articulat, doncs això s'ha de pensar, és a dir, sol no funcionarà. Per tant, em sembla que és molt important que aquesta feina que hem fet diguem ara, que ens ha costat una mica més entre tots, doncs pensem com la podem aprofitar. I una altra qüestió fonamental, aprofitar el que deien abans, no? La redescoberta de la lectura, és a dir, jo sento molta gent cansada de veure sèries, els índexs diuen que la lectura ha pujat, i jo estic convençuda que alguns han redescobert la lectura perquè no tenien temps ni possibilitats o perquè se n'havien oblidat. Doncs bé, jo crec que això aquí ens cal doncs, una oferta, unes campanyes que ens permetin que aquests lectors que han vingut doncs, que es quedin. Un altre repte important que aquest donaria per un debat i per tant i no tinc prou coneixements per això seria què passa amb tot el món dels e-books, audiollibres, amb una llengua com la nostra i amb un mercat possible com el que com ha sortit al començament. Això difícilment les empreses privades soles podem fer-ho viable perquè la possibilitat de negoci no, aquí és més complexa, però bé, es tracta de que amb la suma de les editors que publiquen en altres llengües trobem solucions imaginatives perquè també la nostra llengua estigui representada en aquests formats. I per acabar, jo crec que és fonamental el paper de les administracions. Moltes vegades s'ha dit que el català viu de subvencions o vol viure, ni en vivim ni en volem viure, això està claríssim, que busqueu les dades i veureu que no és així, però és evident que hi ha una situació de limitació de parlants, de possibles lectors, etc., que ha d'acompanyar d'unes polítiques, que ha d'acompanyar de polítiques d'internacionalització, de suport a esdeveniments, la setmana que fem, la setmana que ve, etc., com que s'està fent, i les línies d'ajut que hi ha en aquests moments,
Però sobretot jo crec que de la política el que necessitem és posar en valor la cultura i en aquest cas els llibres a la nostra societat. És a dir, i això no s'arregla dient-ho, que això és molt fàcil, sinó s'arregla traduint-ho en pressupostos i traduint-ho en polítiques clares i valentes, no? que d'alguna manera és el que deia en Javier Aparicio quan hem inaugurat aquesta sessió. Per tant, en definitiva, això, optimisme, malgrat les circumstàncies, ens hem adaptat al que ens ha tocat viure, ens hem après moltes coses, per tant, això el que ha de fer és veure com aquestes coses les traduïm en accions i fem doncs, que el nostre sector continuï en aquest creixement. Evidentment, aquest any tancarem amb negatiu, com s'ha dit aquí, però l'objectiu final és continuar avançant per créixer. Per tant, si us sembla bé, ho deixaria aquí. Fantàstic. Montse, si et sembla, obrim ara aquesta portalada a les preguntes de l'audiència, l'audiència que ens està seguint. Nosaltres estem a l'auditori de la Universitat Pompeu Fabra, només hi poden ser aquí 30 persones per raons sanitàries de separació, però aquí darrere ja anem cap als 700 inscrits i hi ha molta gent que ens està seguint i que ens envia preguntes. I Montse, et passo una de les preguntes que ens envien, a veure què dius. Diu, hi ha una vegada... Hi ha cada vegada més editorials en castellà, la darrera Anagrama, que publiquen en català. Aquestes editorials no fan competència deslleial en ser més fortes per tenir altres fonts d'ingressos del castellà per mantenir-se que les editorials en català no tenen? A mi em sembla, com ho miro jo, que no és, no, ara no opino com a junta, perquè no n'he, però a mi em sembla que és fonamental. Com a editora, si vols dir. Em sembla que és fonamental, és a dir, això vol dir que hi ha que tenim clar que el català és un mercat, que hi ha possibilitats, per tant, quan els segells s'incorporen a publicar el català, tenim més diversitat, també hem d'espavilar-nos més per competir, tenim algú amb qui competir, però al cap i a la fi el que això farà és fer créixer el nostre àmbit, que és el del català. Fantàstic, fantàstic. I altra pregunta diu, la literatura en català té bons autors, fins i tot d'altíssima qualitat, però encara que es gasten diners en anar a fires, fa l'efecte que no acaba de tenir força a nivell internacional. Què caldria fer per aconseguir-ho? Bé, abans la participació de... És a dir, el castellà també té dificultats. És a dir, tot té dificultats en la mesura que tu ets capaç de traslladar un discurs i de tenir un públic i de tenir una massa, una producció, etc. Per tant, si el castellà té un percentatge molt més alt de persones al món que el poden parlar, que l'utilitzen, etc. Per tant, quan es publica en castellà, això d'entrada té més possibilitats, però no sempre aquestes possibilitats són aprofitades. El senyor d'Alemanya ho deia, no? De dir, ostres, traduïm poc, ha dit, no? I per tant, en el català què li passava, jo crec? Bé, que estava tot per fer encara. Per tant, aquí, jo crec que en el cas del català és molt important la feina de l'Institut Ramon Llull i de tot l'acompanyament que fa en els editors, agents, etc. I en la mesura que tu vas creixent amb parlants i amb qualitat de les obres i amb no sé què, doncs pots tenir possibilitats d'arribar i per tant es tracta de fer feina en aquest sentit i d'anar picant pedra, és a dir, no és fàcil, això no passa per art de màgia, passa perquè els editors, no sé, la setmana, per exemple, fem un intercanvi amb editors i agents de tot el món perquè coneguin la producció, 10 dies que aquest any seran 5, però, és a dir, conèixer, és a dir, la importància de l'edició en català o aquestes xifres que donava jo. Jo crec que hem de fer tota aquesta feina d'explicar-nos i de relacionar-nos amb el món, que és el que estem fent, i això ens permetrà créixer. Vinga, la darrera pregunta. Diu, está en castellà. ¿Cómo valoras la edición en gallego y en vasco y su posible crecimiento después de esta crisis? ¿Crees que pueden sufrir más dificultades debido a su tamaño o alcance? O sea, lo que está claro es que las dimensiones de la producción de estas dos lenguas es muy diferente en relación con la nuestra. En el caso de Galicia es bajísima y en el caso del País Vasco yo creo que han trabajado mucho la producción en euskera para la escuela, pero el mercado
extraescolar no sería la palabra, de fuera de la escuela, sí. Aquí no han hecho tanto trabajo y por lo tanto yo creo que lo tienen más difícil y sobre todo es difícil si no tienes unos gobiernos activos, ¿no? Como tenemos en Cataluña, que te ayuden, etc. Por lo tanto, se trata de ver ¿no? La situación de cada lengua y de cada edición y sí, son realidades diferentes al catalán. Molt bé, Montse Allats, moltes gràcies per les teves paraules. Gràcies sempre per introduir l'autocrítica, que no és una cosa que es vegi massa sovint, però que tu sempre ho fas. Moltes gràcies. Y bueno, cerramos aquí esta primera parte de las sesiones profesionales del Foro Edita. Esta tarde habrá más. Gracias.